Allà on el grau de salinitat del sòl és molt alt i sovintegen episodis d'inundació amb certa periodicitat, trobem un tipus de vegetació característic. Aquestes comunitats vegetals estan adaptades a la baixa capacitat de drenatge, la cristal·lització salina en períodes de sequera, canvis als nivells freàtics, inundacions marines o pluvials i els continguts alts en nutrients. Espècies vegetals habituals en aquest medi són la salicòrnia herbàcia, la salzona i el jonc negre. La presència d'aus és notable i diversa, com per exemple agrons, martinets, ànecs, limícoles de zones humides, etc.